l'agenda. Doncs tenim al telèfon a la Thais Bufort, coorganitzadora del Festival Escletxa, que és el que us volíem destacar de l'agenda de les arts escèniques. Bona nit, Thais. Hola, bona nit, què tal? Què és el Festival Escletxa? Doncs mira, el Festival Escletxa és un festival, la primera edició que fem aquest any, que combina natura, passejades per la natura en el terme del Bruc, que és un lloc molt bonic que està a peus de Montserrat, amb accions artístiques breus i molt variades, des de performance fins a teatre, passant per pintura en directe, espai sonor, etc. Hi ha 5 accions diferents que el passejant anirà trobant-se mentre va passejant pel recorregut que hem fet pels entorns del Bruc, que són camps d'oliveres, que són doncs el bosc que tenim per allà a prop, i tot això, òbviament, veient la muntanya de Montserrat en pleno. O sigui, podem gaudir de les arts en general, escèniques, pictòriques, de diferents disciplines, mentre passegem per un entorn preciosíssim. I d'on va sorgir aquesta idea, Thais? Doncs aquesta idea, va sorgir fa un temps, perquè hi ha una masia que es diu Can Serrat, que és des d'on partirem, que està en el Bruc, que és un poble petitíssim, però té un centre de producció artística internacional, que és aquest, que és Can Serrat, en una masia, on hi venen artistes de tot el món a fer residències, és bastant conegut, i des d'allà va sorgir la idea de fer alguna cosa per apropar l'art a la gent, sobretot també dels voltants, del Bruc, d'Esparreguera, de Collbató, d'Igualada, etc, perquè vinguessin a gaudir tant de l'entorn com de l'art, i doncs sí, va sortir d'aquesta associació, diguéssim. Hi ha una associació que es diu Amics de Can Serrat, que prové de Can Serrat, i van tenir aquesta idea. I llavors, les persones que ens estiguin escoltant i vulguin gaudir del Festival Escletxa, què és el que han de fer? Doncs mira, això comença, és el 25 de novembre, que és un diumenge, de fet és aquest diumenge, a les 12 del migdia comença, per tant haurien de venir a les 11, 11 i mitja, com a molt tard, i poden comprar allà mateix l'entrada, que per 7 euros tens dret a la passejada i a més veure totes les actuacions, i després, si es volen quedar amb nosaltres, a les 2, així, quan s'acabi la passejada, doncs tenim una paella, que també és un tiquet a part, que són 3 euros, una paella vegetariana boníssima, que també si volen tastar-la, doncs allà estarem. Doncs el millor plat no podem tenir per diumenge, Thais. Perfecte. Moltíssimes gràcies per estar amb un Entelo, Thais. Moltíssimes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Doncs amb aquesta superplanasso per diumenge, Laura, ens apuntem. Laura, doncs vinga, us diem bona nit, fins la setmana que ve. Un petó, tapeu-vos. Sí. Adéu. Adéu.